Bon dia, nois! Com esteu? Doncs mireu, la història que us explicaré aquest matí no és una història pas qualsevol. És una història d'aventures, del mar, una història on hi haurà una tempesta. Si penseu una miqueta, jo crec que podeu saber de què tracta. Voleu que us ho digui? És una història de pirates. Per tant, ara agafarem una mica de pols màgica de la butxaca. A veure com ho feu. Molt bé! La tirarem. Agafarem una miqueta de pols màgica de l'altra butxaca. La tirarem pel cap. I jo ja començo a veure com us esteu convertint en pirates. Mare meva, esteu preparats per a aquesta aventura? Comencem. Hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, un pirata. A aquest pirata li agradaven tant les aventures que un matí va decidir agafar el seu vaixell i sortir a navegar. A veure com navegueu, nois? Però sabeu què va passar? Què pot passar en aquest vaixell? Doncs que va haver una tempesta. I no una tempesta qualsevol. De cop i volta va començar a tronar. A veure com fem que plou. Va començar a ploure, però una exageració. El pirata corrents va decidir amagar-se. A veure com ens amaguem tots. Es va ajupir, es va amagar sota una fusta del vaixell, però el vaixell se li va començar a moure. A veure com ens movem. Oh! Aquell vaixell semblava que s'anés a trencar. El pirata, molt nerviós, es va fer una boleta i es va quedar dormit. Quan va obrir els ulls, a veure com obrim els ulls a poc, quan va obrir els ulls a poc, ei, nois, que feia sol ara. Així com el sol l'escalfava, va decidir quedar-se tranquil·lament en el seu vaixell. Però sabeu què? Com aquest pirata era un pirata bo, va venir algú a visitar-los. A visitar-lo. Qui creieu que ens visitarà? Doncs el primer que ens va venir a visitar era una tortuga. I li va ensenyar la primera posició de ioga a la tortuga. La tortuga li va dir: has de fer així per relaxar-te, perquè després d'aquesta tormenta ho hauràs passat una mica malament. Molt bé. I la tortuga li va voler cantar una cançó. I era una cançó que deia: 1, 2 i 3, la tortuga, la tortuga. 1, 2 i 3, la tortuga ja no hi és. Mireu com balla la tortuga, ballaruga, ballarà. Mireu com balla la tortuga, ballaruga, ballarà. I el pirata estava cada vegada més emocionat. Així que la tortuga va marxar, li va dir adéu, adéu, i va aparèixer un altre animal. I era un... Què era? Un cranc! Molt bé, nois! Va aparèixer un cranc. I el cranc li va ensenyar la seva posició de ioga. I és aquesta. I el cranc li va dir que es podia moure cap endavant o cap endarrere. Molt bé! Així que a la pirata li va agradar tant trobar nous amics que va pensar: clar, em llançaré a l'aigua. I així ho vau fer. Pirates, preparats per llançar-vos a l'aigua? 1, 2 i 3, a l'aigua! Es va llançar a l'aigua i va començar a nedar. A veure com nedem tots. Va començar a nedar. I sabeu què es va trobar? A un tauró. Però clar, el pirata es va espantar. A veure com tenim por. Ai. Va tenir tanta por que va dir: quina cara de mal geni, quins ullals més esmolats. Jo voldria ser el teu amic i no pas que te'n mengis. Així que el tauró li va dir: però si jo seré el teu amic, home! I va fer aquesta posició. A veure com la feu.
súper! Així que el pirata es va despedir del tauró i va aparèixer una estrella. I com fan les estrelles en el fons del mar? Doncs mireu, s'estiren així, ben oberts, i van fer 3 respiracions. 2 i 3, súper! Així que el pirata, després de conèixer tots aquests nous amics, va decidir pujar al seu vaixell, a veure com pugem, i cantar una cançó de pirates. I què diu la cançó de pirates? Jo crec que us la sabeu. Els pirates amb un mocador al cap, els pirates amb un ull tapat, els pirates amb un lloro en el seu braç, els pirates sempre preparats. Així que el pirata va marxar navegant en busca d'altres amics i d'altres aventures. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Adéu!